Soc un tio modern, però pels noms, doncs, soc bastant convencional. No sé, jo li hauria posat Clàudia, Andrea, Emma... Però clamídia? Clamídia? No estic embarassada, tinc clamídia. Com que... Clamídia! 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 Joder, quina bona notícia! Clamídia! Clamídia! Yes! Clamídia! Clamídia! Has acabat? Sí. Saps què? Després d'aquesta cita crec que ja estic preparat perquè em portis a casa i em presentis als teus pares, eh? Com ho veus? Ja t'he dit que això no és... és cap sí. Exacte. A més, no ets de l'estil dels meus pares. Ah, no? Per què? No serà per guapo, no? Ets massa poc... xinès. Bueno, pues... sempre puc anar i... Ni hao, eh? Les corbes i jo sense frenos! Imbècil! Guapa! Jo no entenc per què no funciona lo dels piropos. No sé per què no els agrada, si els dic coses maques, guapes, pibones... És que... Morena! Gilipolles! Mua! Pues saps què? Que ja s'ho perden, tu. Si no valen, pues... Adiós, Andrés. Mira, com l'Emma, eh? Andrés, no. Ara mateix estic convençuda que el millor és que intentem passar pàgina. Ja s'ho perd, xaval. Ara aquí cadascú per la seva banda. I mira, pues aquest cuerpecito se'l deixa sense tastar. Mua. Andrés soltero, chicas. Aquest perreo tan raro, guai, no? Com estàs, Carleta? Molt bé, què tal? Molt bé. Què cony fots aquí? Pues aquí donant-ho tot! Ja, ho veig, ja. Que guapo! Gràcies. Que m'estic pixant i hi ha molta cua i no sé què fer. Tinc molt pipí. Vale, vine amb mi. On em portes? Confia. No. Aquest. Passa. No em miris. Que no. Soy tu guardián. Segur, eh? Sí. Vale. Vols que t'ajudi al xorrito o algo? No! Oye, per què sou tan guarros els tios que no aixequeu la tapa del vàter? La puntería. La palabra clave es branding. Debemos tener una historia propia que contar. Si queremos hacer una buena campaña de marketing, tenemos que centrarnos en contar bien esta historia. Yo creo que hay un punto clave previo a la creación de Perdona, Laia, contenidos termino. Fijaos en las grandes empresas, en cualquiera de las más importantes a nivel mundial. ¿Qué hacen? Esconden el producto detrás de la historia. Es así como se vende hoy en día.